Espartanos, ¿cuál es vuestro oficio? Au, au, au. L'olla, tio. Bones, benvinguts a Cardats Games, després de perdre el cap una mica. Aventures de llanxa. Explorarem una mica abans d'anar al jefe de la zona. Ja us diré cap a les... Entrem a veure si trobem una santa vegada a la Sangre vestimenta pálida buscant y per sin les... más. Pero si lo que te interesa es la sangre, debería la iglesia embruja y en el interior del lugar también. Trafiquen amb sang a l'església, eh? Sí. Un dia aquests ho ficar a l'hora d'aquest. Està mort, no? Oh, sí. Què t'han donat avui a tu? Res. Què has dinat, tio? Avui, hòstia, una hamburguesa. I prou. Sí? Mira, tu pagaràs... Mira. Sí, que l'ha parat. Estem molt xatats, ara. Per cert, no ho hem dit, però l'anterior vídeo ho vam deixar que estàvem en el pont encara, si no m'equivoco. A l'ascensor. A l'ascensor, exacte. El que hem fet és anar un altre cop al Soñador Cazador, hem posat un nivell de... Bàsicament perquè tot el camí de tornada estaven tots morts, no hi havia amics. I tornem... tenim arma nova, que l'hem trobat al vídeo anterior. La provarem una mica. Sí, per provar. Té... No et mati del tall, tu matarà Vinga. del rovellat. Sí, perquè... Què agafaves amb rovellat? Quina enfermetat? El tètanus. El tall, exacte. Si estàs vacunat no et pot passar, no? Em sembla que ja quasi ningú està vacunat. Ara normalment la gent es vacuna quan es fa algun tall o ferida així important. Mira, aquí hi havia l'objecte. El clavegueres era... Només es pot agafar així el tètanus. Sí, amb un tall o així, amb algú rovellat, diria. No soc expert en medicina. ¿Cuánto sale el sabio? 59. I la resta era 80 i pico. Puta, Però... No, mata aquest. Ara no matis l'altre, Ara posa't aquesta arma en el número 2. És per comprovar si, sí, depenent del forat que estigui... hacha. Cuenta con mi espada. Y con mi hacha. Vale, ara tinc el jo. I la tenia així estirada. Sí. I ara ataca un cop. El mateix. Perfecte. I ara l'hacha. De 59 a 77. Però bueno, ja que sembla que estem una mica estacats. Handicap. Fill de puta, com has... No són fàcils. Vaya esquivada que m'ha fet el cabron. Vaig bé, sí. Sí. I en teoria fa menys mal, no? Vale, ja arriba baix. No hi ha res, no, a veure si trobem el vestit. Hi ha una zona que encara no m'he explorat. Tinc la destral curta. No, jo ho curaria. Sí, és que estic... Quadrat del Dark Souls. Això ha estat acostumat a un altre joc i ara... Canviar. Vale, no, està, sí. Bueno, si m'ha donat a sobre una poció. D'aquí mata'ls perquè mira de tenir dues pajades jo. Les pajades. Ja em parau. Mira, puta! Com també a Tajo, com se diu Tajo? Collons. Una drecera. Sí. Despejat els veïns? No. Per les dudes es feia el dubtes. No caiguis ara, sisplau. No sóc com tu. Però jo... Veritat. Aquest pont és on he caigut jo. No, però per què he sortit? Ni que si
mira això. Espera, té un objecte. Vasija aceite... És la fusta fantasma! Ah, sí, no, això passa sempre. Va, Espera't, m'he travessat! no perdem temps i anem a... Vale. Allà mos el metre d'os. Jo dic que és cap a l'esquerra, ara. Sí. És que abans sempre hem anat cap a baix. Sí, per això dic cap aquí, cap aquí. Ara. I aquí, vigila. Ara vigila. No, has dit que no em diries res, no? Però aquí ja ho has Aquí vist hem abans. anat, que és el que has dit que... Sí, el que no hem anat és cap aquí darrere, em sembla. És que és un Cap segon. on? Cap a baix. Sí, cap a baix i cap allà. És l'únic lloc que es m'acudeix. A veure, això d'anar... Exacte. Sí, ja vas dir. No, és que no hi havia res sota. Per aquí? Ja hem anat. Sí, Passa. aquí és on el... Aquí és on hi havia tant. Joder, merda. Sí, ja ho trobaré jo. Busca, gos. Si abans no em mata aquests, els camperos aquests. Fill de puta. El de la llança, aquell que està lluny? Ara ningú t'esperava, esclar. Has de seguir fins aquí? Sí. Vale, ara marxa? Vale. Sí, vine aquí. Vale, i... Vale. Però... Ah, tens la cosa sencera, no? Canvio! Tant. Bueno, almenys no estan lluny els ecos. Els vindré a buscar en un moment. Però s'ha apretat molt de vídeo o què? Va, que encara tenim... Ah, 7 minuts, encara... Encara tenim una mica de temps. Monocular. En fi, si no el trobem ara, ja passarem d'aquest objecte, el comprarem i tu ja està. No passa res. Que ja toca anar a matar... Ja toca anar a matar un boss, no? Ja n'he matat un. Ui. Cosa que tu has perdut. Tu has perdut contra el primer boss de la ciutat. A nivell 10 i estava al 15, Són números, els números no importen. No, ja. Va. La setmana passada es va veure que la gent de números no hi entén gaire. A la tele sortia molta gent parlant de números Ah, va. i matemàtiques i no... Es veia que no hi entenien gaire. Bueno, això depèn de la lectura que facis de les coses. Està la llarga. Comença més separat amb la curta, amb la llarga. Però la d'Estel, quan l'he provat, que tria 77, era curta. Veus? Ara és curta. Ja em queda una altra. I ara... 77. No ho dirà més, Soc un home de costums i m'agrada anar sempre amb el mateix. Vale. El pròxim cop passem sense matar-los, els que estan a les gàbies. Sí, no, aviam si ens segueixen. Però jo crec que ha de ser una trampa i et segueixen. Els pobres animals els deixes allà tancats perquè no fan res i t'acabaran seguint. I aquí ja hi haurà les llegendaries mongetes, si no se'ls han portat. Si se'ls han portat ja els hi he buscat. Mira, com fa tanta ràbia? A mi em fa ràbia que em disparin des de lluny. No, perquè et confies perquè està la barra buida. Ah, no, per això un cop ja els compres per veure, ja saps que pot passar. Joder, està la barra buida, passes d'ell i et mata. A prendre pel cul, passo dels snipers i dels cabrons aquests. Era per dalt, no? Per dalt ja ho hem mirat i no hi ha res. Per tant anem per aquí. Aquí també ho hem mirat i no hi havia res. I aquí dalt em sembla que vas a parar darrere de... Del porc? No. No? Era per un altre lloc. Vas a... com es diu?
A la plaça que hi ha després de la foguera aquella. Allà dalt no hi ha cap objecte. Bé. Veus els cops? Aquí ja hi hem estat. Aquí hi ha el port. Aquí hi ha el port. Mira, encara hi és? Sí, és que no és un enemic final. Els enemics que són normals tornen a aparèixer. Pensava que no tornava. I aquí hem anat a parar... Vale. El que no hem fet aquí és pujar amunt. I si simplement t'apartes al cantó? En comptes de baixar fins Pues que llavors he de lluitar contra aquell, si el passo. Total, perquè donar l'oportunitat que em treguin vida. Vale, no passa res ara. Sí, tranquil. Diguen una mica. Però em sembla que no t'has acostat suficient. Doncs tens raó. Vale, ara sí, ara sí. Tampoc fa falta que t'amaguis tant. Ah, jo ho faig per mi, tot. Pues veure, com vaig a tot aquí, ja ho veurem. Que són ecos gratis que tens. Per més gratis. Ai! És un moment aquest. Què sempre són? Això és fer més ràpid. Vas al pont i vinga, tots morts. Vigila aquest del... No, res. Per mi no havia sentit la bestial, clar. Sempre que em mata el... El davant no anava. Cures? Cures que tot no ve. Però és que és igual, ja t'ho he dit, encara que... Me n'he donat dos. L'únic que passa que un s'ha anat a la caixa. Hòstia, que llarg. I ara tornem aquí. I per què no hem anat des del principi? També tens raó, company. Ajuda'm ell cara a cara. El que faria és... matar el foc? Està fent mal? Quina és la vida que m'ha pres? Jo no estic amb hòstia. Sí que tinc més. Mare de Déu. Avui és una nit que caia al port, doncs l'has tingut. Per cert, aquí hi ha guiaix? Jo crec que... Però l'hòstia pot ser... No es veu al fons, èpica. no? No, no es veu. No es veu al fons. Ja ho sé, ja. I... Aquí és on has pillat l'insígnia, abans. Això ho hem fet. I aquí ja hem estat fa abans, fa ràpid. Tirem per aquí? Això no és per on hem pujat abans? No, aquí, Veiem aquí el és on t'he dit jo, que vaig a parar darrere de la plaça. Jo em rendeixo de buscar l'objecte aquell, el que farem... Hòstia, sí, a la plaça. Deixem de buscar l'objecte aquest i tu, prendre pel sac.